Avui, a Aula LH, volem saber com es prepara la ciutat per a l'inici d'un curs molt particular marcat per les mesures preventives de la Covid-19. Parlarem amb el nou regidor d'Educació, David Quirós, i amb la directora de l'Escola Pep Ventura, Montserrat Sancho. Estrenarem una nova secció setmanal, d'aula en aula, en què visitarem els centres educatius de la ciutat. Aquesta setmana ens desplaçarem a l'Escola Bressol, la Casa del Molí, per saber com han començat el curs. A la secció Aula News visitarem el Centre per a Joves de Can Arús, que ha tornat a obrir les portes, i assistirem a la col·locació dels nous mòduls prefabricats a l'Institut Escola Pere Lliscar. I per acabar, a la secció A mi m'agrada, un alumne de l'Escola Patufet ens recomanarà un llibre. Comencem! Benvinguts al primer Aula LH del curs 2020-2021. Un curs que es preveu diferent, incert i marcat pels efectes de la Covid-19. Tot i això, des d'Aula LH us volem continuar informant de tot allò que succeeix a les aules i de les iniciatives interessants, novedoses i singulars de professors, alumnes, famílies i entitats que col·laboren en el món educatiu. Avui volem començar parlant de com es prepara la ciutat per a la reobertura de les aules prevista pel pròxim 14 de setembre. Per això, ara mateix tenim amb nosaltres el nou regidor d'Educació, el David Quirós. David, moltes gràcies per acompanyar-nos. Benvingut a Aula LH, que et tenim aquí per primera vegada, perquè recordem que el David és regidor d'Educació des del mes de juliol. Doncs, si et sembla, comencem primer fent una radiografia de com ens trobem a l'Hospitalet pel que fa a dotacions de professors i a nombre d'alumnes. No hem pogut parlar aquest any de com havia anat la preinscripció. Com ha anat? Com tenim les aules? Molt plenes, poc plenes? Bueno, pues les tenim preparades i plenes d'il·lusió dels alumnes i dels equips docents de tornar i de reprendre l'activitat acadèmica que vam deixar fa ara 6 mesos. No? Des del punt de vista de l'escolarització, doncs, hem estat bé, vull dir que la situació aquest any ha estat bé i tranquil·la, i a partir d'aquí també és veritat que s'ha notat el tema de la pandèmia i de la Covid, i això ha afectat, doncs, amb aquesta normalitat, per dir-ho d'alguna manera. És veritat que, per exemple, tenim una dada molt destacada, que és el tema de la matrícula viva, que hem passat gairebé de 1.200 sol·licituds l'any passat a gairebé 350 aquest any, i això també és conseqüència d'aquesta situació atípica que estem vivint. No? Però des d'aquest punt de vista jo crec que hi ha una normalitat per poder engegar aquest curs dintre de la normalitat aquesta que tenim. Llavors es preveu que si hi ha menys matrícula viva tampoc hi hagi tanta pressió a la ràtio, a que pugin les ràtios com ha passat altres anys a principi de curs? Correcte. Tenim algun centre, doncs, evidentment, que estem per sobre de la ràtio de 25, que és el recomanable i el que diu el departament, però és veritat que amb menys matrícula viva, doncs, menys pressió, i sobretot per algunes escoles que ja estaven al seu nivell de saturació, no? I que en algun moment ens havia provocat haver d'obrir aquests bolets que li diem per poder donar sortida a aquestes demandes de les famílies i dels alumnes. Aquest any suposo la pressió era més a la zona nord també, bueno, a Collblanc, es manté Torrassa. En funció, tenim també a la part de Santa Eulàlia, evidentment, perquè la demografia és la que ens va marcant una miqueta, però per sort, doncs, aquesta situació està estabilitzada i tranquil·la, almenys aquest any. No depèn de l'Ajuntament el nombre de professors que arriben a la ciutat, però suposo que sabeu si s'està reforçant la plantilla de professors i personal no docent, perquè sí, en teoria... Sí, és una de les demandes que vam plantejar el Departament d'Ensenyament, perquè evidentment amb les manifestacions del conseller, que demanava una reducció de les ràtios de 20 alumnes per aula, doncs això implicava, com a conseqüència directa, doncs tenir més professors i més docents i més professionals als centres d'ensenyament. Sí que s'han reforçat, ens costa que amb uns 112 docents que arribaran a les diferents als diferents centres educatius de la nostra ciutat, però no és suficient, evidentment, per rebaixar les ràtios que ens recomanaven des del departament, amb la qual cosa la majoria de centres educatius, per no dir gairebé tots, continuaran tenint 25 alumnes per aula a la primària i 30 a la secundària. Es pot pressionar des de l'Ajuntament d'alguna forma? Pressionem tot el que podem, i a més els recordem les seves paraules i els seus compromisos,
però moltes vegades doncs, no es queda més que en això, amb una pressió, amb una reivindicació, perquè les competències no són nostres, sí que estem al costat de la comunitat educativa, estem al costat de les famílies, però si el departament no destina els recursos necessaris, pensa que nosaltres ens han fet arribar 112 professors i professores. El conseller va dir que per tot Catalunya es contractarien més de 5.000. Uh-huh. O sigui, si fem la proporció, per la segona ciutat de Catalunya és pràcticament una xifra doncs molt preocupant i molt baixa. Parlem ara del que sí que pot fer l'Ajuntament. Quines mesures s'estan prenent doncs, per aquest any tan raro, per aquest inici de curs, marcat doncs, per les mesures de seguretat, d'higiene, el tema de la neteja. Uh-huh. Com se reforça la neteja a les escoles? Bueno, nosaltres amb el que sí que ens toca és totes les centres de primària, hem públics, hem reforçat el servei de neteja amb 2 hores diàries, un increment de 2 hores diàries per centre educatiu, i els centres seran a més els que es distribuiran aquestes 2 hores en funció també de les seves necessitats i les seves prioritats. A partir d'aquí, doncs, el que es fa és, a l'entorn de l'escola, evidentment, també amb la contracta de neteja de la ciutat, doncs, incrementar aquesta neteja. I després, més enllà del tema de la neteja, doncs, el que estem treballant és tenir un referent, cada centre educatiu té un referent Covid als centres d'atenció primària, uh-huh. amb el nom i telèfon d'aquesta persona que atendrà qualsevol circumstància de sospita o de contagi directament amb el seu centre d'atenció primària, perquè a partir d'aquí els professionals de la salut siguin els que determinin els protocols i com s'actuarà dintre i fora de l'escola en aquest sentit. Tenim una taula de coordinació que vam forçar amb la Generalitat de Catalunya, amb el Departament de Salut i d'Educació, precisament per fer el seguiment. Avui hem tingut la primera reunió. El que volem fer és el seguiment setmanal de com evoluciona la situació a la ciutat en l'àmbit educatiu. Quines repercussions té, si tenim algun brot, si tenim algun contagi, si s'ha d'aïllar algun grup, doncs poder prendre les decisions i poder informar les famílies de quines són les conseqüències i com anirem gestionant aquesta situació, que segurament serà molt canviant, i segur que si ens veiem en un mes estarem prenent altres decisions, perquè anirem veient com evoluciona. I aquesta taula s'anirà reunint periòdicament, cada setmana? Ens reunirem cada setmana, hi ha gent del departament, o sigui, està la gent del Departament de Salut i del territori, aquí a l'Hospitalet, dels centres d'atenció primària, dels hospitals, tenim gent del Departament d'Ensenyament, i després està el regidor de Benestar Social i jo mateix formem part d'aquesta taula per fer el seguiment. Parlaves de neteja d'exteriors, d'interiors. Hi ha una miqueta de... Bueno, les famílies estan una mica neguitoses sobre si aquest reforç serà suficient. Per exemple, hi havia també patis que, clar, durant tants mesos, sense fer-los servir, semblaven un bosc. Tot això es podrà anar arreglant, es podrà anar... Fins i tot, si és necessari, es podrà netejar més? Estamos en ello, i fins i tot ara rebem ja directament doncs, algunes escoles que ens demanen puntualment de dir, escolta'm, aquí hem tingut una obra, sí que seria necessari incrementar, doncs intentem fer i donar solució, incrementar aquest servei. O una escola, l'altre dia parlàvem amb la gent de la Casa dels Contes, que ens demanaven, sisplau, per poder fer un altre accés, doncs, poder netejar l'espai que abans no s'utilitzava per res, doncs, que ara mateix doncs, està allò, sembla la selva, com tu deies. No? Doncs tot això s'està fent una mica també a demanda, en funció del que ens diuen els centres educatius, del que ens diuen els equips directius, intentant doncs, solventar i que la setmana que ve, el dilluns, el 14, estigui tot doncs, de la millor manera possible. O sigui, és veritat que el risc de contagi és zero, no és zero, perdó. O sigui, és veritat que no existeix aquesta possibilitat, o sigui, no hem d'enganyar ningú, però sí que s'estan prenent totes les mesures necessàries per evitar el major risc, no? I que els alumnes estiguin segurs i que els professionals estiguin segurs, i a partir d'aquí anirem gestionant. I això és un missatge que és important que les famílies ho percebin, que està tothom a les administracions i en aquest sentit la comunitat educativa treballant precisament per intentar garantir al màxim la seguretat i la salut, que és el més important dels alumnes. Un tema important del que s'ha vingut parlant també durant tot l'estiu i de cara a poder fer divisions de grups, si les escoles triaven reduir ràtios,
degut a la manca d'espai en moltes escoles que ja estan sobreocupades. Un tema era si l'Ajuntament pot cedir alguns espais, o pot cedir alguns espais perquè facin algunes activitats, com per exemple poliesportius que estan a prop d'alguna escola, que igual han hagut de, necessiten el seu gimnàs per fer classe, que llavors els aniria bé fer educació física allà. Ja s'està estudiant això? Sé que n'hi ha algunes peticions d'escola. S'està estudiant? I quin tipus d'equipaments heu pensat que podeu oferir, si és que els podeu oferir, clar? Mira, nosaltres el que vam fer el juliol va ser demanar-li al Departament d'Ensenyament que coordinés i centralitzés, ja que tenen la competència, amb els centres educatius de la ciutat, que centralitzés aquesta demanda i que ells ens diguessin quines necessitats tindrien. No només d'espais a l'aire lliure per poder fer activitat, sinó si hi havia necessitats de crear noves aules per fer classe amb el discurs i el missatge de rebaixar la ràtio a 20. El departament no ens ha demanat res. És veritat que algunes escoles sí que ens han demanat algun espai puntual, algun parc al costat, alguna zona verda per poder fer algun tipus d'activitat, i això, evidentment, ho estem gestionant amb les escoles i les cedirem segur. El que són equipaments per fer activitat o classe, no hem tingut cap demanda. Sí que hem tingut una necessitat aquesta setmana per motius aliens a nosaltres i a la pròpia escola, amb el Patufet Sant Jordi, que ha tingut un problema amb el final de l'obra que teníem, que estaven realitzant, i necessitaran un espai. Ja s'ha treballat amb ells, ja s'ha cedit l'espai, i ara l'estem preparant perquè el dilluns puguin començar tranquil·lament els alumnes d'aquests grups afectats a un equipament municipal, vull dir. De tota manera, heu pensat, perquè l'alcaldessa comentava avui a l'entrevista que... A més, ho vam treballar amb els territoris, amb els districtes, i el que tenim és una llista d'equipaments, de possibles equipaments, biblioteques, casals de gent gran, poliesportius, qualsevol espai que creiem des del punt de vista educatiu que podria acollir amb un grup classe, si es donés el cas, doncs ho tenim preparat per cedir-ho. I a més, la prioritat, i així ho ha dit l'alcaldessa, en aquests moments és la tornada al col·le, o sigui, és la salut i la tornada al col·le, amb la qual cosa, doncs, si hem de repensar equipaments, doncs els repensarem i l'Ajuntament els hi cedirà, vull dir, per això no hi ha cap problema. Una altra qüestió que em sembla en la que esteu treballant és el tema de la mobilitat o la sortida i entrada a les escoles d'una forma segura, en fer accions perquè això sigui més fàcil i més segur, no? Ens pots avançar una miqueta en què consisteix? Sí, una de les coses que ens preocupava era aquesta tornada escalonada que estaven definint amb els seus plans de tornada a les diferents escoles, doncs era com afectava això a la mobilitat externa i a la seguretat també als més petits i a les seves famílies, no? El que vam fer és un treball durant tot el mes d'agost, i a més vull felicitar els tècnics municipals per la seva feina i la seva dedicació aquests mesos, precisament per poder tenir una fotografia dels 94 centres educatius. És el que hem anomenat illes escolars, que volem que siguin més segures i saludables, i d'alguna manera és el que pretenem és allunyar el tràfic, allunyar el cotxe de l'entorn de les escoles, perquè aquestes entrades que són escalonades, que acumularan gent, doncs que tinguem espais més amples, que les famílies puguin acomiadar-se dels nanos amb tranquil·litat, sense aglomeracions, i que això no generi cap risc de contagi massiu. En això estan treballant des de l'àrea d'espai públic, en diferents fases, una de senyalització, de marques en el terra, que a més s'ha treballat també amb les escoles perquè els hi vam demanar els seus plans d'entrada i de sortida, precisament per conèixer les portes que utilitzarien, les dinàmiques, els horaris, i ho estem treballant. La idea, evidentment, és que tot no estarà pel dia 14, però progressivament volem acabar d'enllestir, i que, a més, aquest resultat no només ens quedi doncs, durant aquests mesos de pandèmia encara o de risc de contagi, sinó que ens quedi per la ciutat com espais més segurs i saludables. Tindrem algun així, algun que estigui el dilluns?
Per anar a gravar, ja. Bueno, és que serà complicat. Vull dir, perquè la gent sàpiga, és això del que estàvem parlant, això, no? Bueno, sí, d'això sí, o sigui, les marques, els terres amb els peus, i les fletxes, i la senyalètica, i vull dir, tot això ja està preparat i s'està distribuint. El que encara no tindrem, doncs, serà algunes voreres ampliades o algunes tanques desplaçades per guanyar aquest espai al vehicle i fer-lo al vianant, no? Però, bueno, ja us passarem la proposta perquè pugueu acompanyar-nos. Altres qüestions que també depenen de l'Ajuntament són tots aquells programes educatius que són municipals i que ja fa temps que estan dintre de les escoles i dels instituts i que no sé si aquest any podran continuar. Estem parlant, doncs, per exemple, dels auxiliars d'anglès, dels programes Tàndem, dels plans educatius d'entorn, de l'aprenentatge i servei, són coses que ja, bueno, forma part del món, estan molt consolidats en el món educatiu de la ciutat. Què passarà? Sabem què passarà amb tot això? Bueno, no sabem res a dia d'avui, o sigui, no vull espantar ningú, no sabem res perquè no sabem com evolucionarà, no, el dia a dia i a partir del dia 14. Nosaltres ho tenim tot preparat, o sigui, tenim preparat els auxiliars de conversa, que aquest any, si tot va bé, doncs arribarem a més de 2.000 alumnes. Tenim tots els programes Tàndem, o sigui, que es consoliden i alguns creixen amb altres centres educatius que no en teníem. Vull dir, el programa d'absentisme, que a més vull destacar la feina durant el confinament dels professionals de l'àmbit educatiu i també de la Guàrdia Urbana, en fer aquest seguiment per a aquests nanos que ja estaven en risc d'absentisme, que durant la pandèmia no continuessin amb aquesta situació, doncs això també es prepara i es té previst. El pla educatiu d'entorn. Vull dir, tots els programes els tenim previstos, els professionals estan treballant, a més, amb com gestionar l'entrada d'una tercera persona amb aquest grup bombolla que ha definit el departament, però anirem veient. En principi, la idea és garantir aquesta activitat, perquè aquesta activitat ens garanteix, a més, una igualtat real d'oportunitats a molts dels alumnes que tenim amb els nostres centres educatius. I la voluntat de l'Ajuntament, a més, és precisament continuar, a banda del procés formatiu i educatiu, continuar donant aquest suport a la comunitat educativa i a aquests nanos perquè, en funció de les seves realitats o necessitats, continuïn creixent i podent tenir una oportunitat. Una altra cosa serà com ens deixarà evolucionar aquest virus i si haurem de retirar aquests professionals perquè no podran entrar a classe, si hi ha un confinament d'un grup, vull dir, això ho anirem veient, doncs, en el dia a dia. Però nosaltres ho tenim tot preparat per donar la màxima normalitat dintre d'aquesta situació complexa. Abans em parlaves d'una obra que s'estava fent a Patufet Sant Jordi, que havien tingut un problema amb la pluja. Sí. Aquest estiu s'han fet diferents obres, algunes finançades per l'Ajuntament, altres per la Generalitat. S'ha fet un esforç important en intentar millorar els edificis? Bueno, és que l'espai és bàsic també, o sigui, no només el contingut, sinó també el continent. I jo crec que hi ha situacions o competències que són de l'Ajuntament i de petit manteniment i de petita millora d'aquells espais, i és el que s'ha fet, i després hi ha altres que són inversions importants que evidentment han de venir del Departament de la Generalitat i que els ha de fer, i en aquest sentit s'han, doncs, anat fent algunes intervencions, s'han fet algun canvi de cobertes, que és la conseqüència del que comentàvem abans del Patufet Sant Jordi, vull dir, el Charlie Rivel, hem per fi el Joaquim Ruïra tindrà la seva pròpia cuina, que era un dels elements importants dintre d'aquesta escola. Hem fet renovació de vestidors en alguns centres educatius que també els necessitaven, vull dir, bueno, i un petit manteniment que entenem que també és molt necessari precisament perquè l'entorn sigui també més amable i l'alumne es pugui centrar sobretot en aprendre i créixer, no? Hi ha tot un seguit d'accions, d'obres, que no depenen d'Ajuntament, però que són molt importants pels centres, com per exemple, tornem a tenir barracons en aquesta ciutat, s'han instal·lat mòduls prefabricats que s'han tornat a instal·lar, que són provisionals. L'Ajuntament vetllarà perquè siguin provisionals, estic parlant, doncs, sí, dels mòduls de Pere Lliscar o dels mòduls de Jaume Botell, que per cert no s'han instal·lat encara. No estan.
Vale? Tenim la construcció d'Ernest Lluch, que sembla que ja està en marxa, però què passa amb les altres coses? Esteu allà insistint? Sí. O sigui, això és una reivindicació i una necessitat de la ciutat, i aquí, sense, com tu bé dius, sense ser competència nostra, però la reivindiquem, estem al costat de les famílies, perquè, com et deia abans, o sigui, no només és important el contingut del que poden rebre els nostres fills, sinó que és molt important també l'espai on desenvolupen aquesta activitat. No? I en aquests casos, com tu comentaves, la transformació del Pere Lliscart en institut escola, que jo crec que és una bona notícia, o la necessitat de créixer del Jaume Botey, precisament per donar sortida a aquesta necessitat al barri de Santa Eulàlia. Jo crec que és veritat que ara ens han posat aquests mòduls, però nosaltres insistirem en que sigui provisional i que realment es tirin endavant els compromisos, que és el de tenir escoles dignes i espais molt, molt presentables pels nostres alumnes. No sé si en aquesta taula amb la Generalitat, de la que em parlaves abans, que es reuniria un cop a la setmana, heu parlat de la possibilitat de fer cribratges massius a l'Hospitalet, a les escoles, com ja s'està parlant en algunes altres poblacions. Bueno, el conseller va sortir fa un parell de setmanes i va anunciar que es farien unes 500.000 proves de manera massiva a tota la comunitat educativa. Després, quan els hi vam preguntar i els hi vam demanar que quan començarien i com començarien a la ciutat d'Hospitalet, aleshores el missatge que ens van dir és que no era ben bé així, sinó que es farien aquest tipus de cribratges en aquells espais o en aquelles ciutats o en aquells centres que ells consideressin, des del punt de vista sanitari, que podien tenir un risc de rebrot o que per l'evolució dels contagis doncs podria ser preocupant. A dia d'avui no hi ha cap tipus de confirmació ni de previsió, almenys a la nostra ciutat, de que es vagin a fer aquest tipus de proves ni als docents, ni als alumnes, ni a les famílies. Tot i ser una ciutat que hem estat... Bueno, una ciutat que és molt densa. Amb uns números una mica preocupants. És molt densa i que, evidentment, el risc de contagi és més gran que en una població de menys habitants. No? Això és evident i això no ho nega ningú. Però la resposta de la conselleria, nosaltres igualment, en funció de com vagi, doncs, també apretarem i els demanarem que realment, si és necessari, doncs, que es duguin a terme aquest tipus d'intervencions. Doncs David Quirós, tinent d'alcalde d'Educació, Innovació i Cultura, moltes gràcies per acompanyar-nos per primera vegada aquí a Aula LH i bueno, continuarem a veure com evoluciona tota la història. Esperem que el curs comenci amb una miqueta de normalitat i que pugui continuar aquesta normalitat i les escoles obertes durant tot esperem, el curs. Esperem que la propera vegada que ens veiem tinguem encara millors notícies i més tranquil·litat. Moltíssimes gràcies a vosaltres, Núria. Gràcies, David. Merci. I seguim amb la preparació de l'inici del curs. La Generalitat ha establert un seguit de normes per evitar contagis a les aules. Unes normes que des del juny al setembre han canviat en diverses ocasions. Mascareta sí, mascareta no. Reducció de ràtio a les aules o no és necessari. Finalment, a una setmana de l'obertura de les aules, la norma general és l'ús obligatori de la mascareta a partir dels 12 anys i dels 6 en zones de risc, la creació de grups estables d'alumnes i la reducció de les ràtios, que la primària hauria de ser com a màxim de 20 alumnes, entre altres qüestions. Però són les escoles les que han hagut d'adaptar les normes a la seva realitat i no sempre està sent fàcil. Avui volem conèixer en primera persona com es prepara per rebre els alumnes l'escola Pep Ventura de Collblanc. I per això tenim amb nosaltres amb la seva directora, la Montserrat Sancho. Montserrat, moltes gràcies per acompanyar-nos. Bon dia, encantada de poder compartir amb vosaltres doncs, aquestes informacions i la nostra realitat del centre educatiu, que el proper dilluns, si Déu vol, acollirem a 500 alumnes. Explica'ns una miqueta com és l'escola Pep Ventura, per qui no la conegui, quines dimensions, quants grups sou, tot això. Mira, la nostra escola està ubicada en el barri de Collblanc i està colindant a Barcelona, és a dir, té l'entrada principal dona al carrer Doctor Martí Júlia i després té dues portes també d'accés que donen a Riera Blanca, al carrer Montnell i a carretera de Sants, propera carretera de Sants. És una escola que inicialment era d'una sola línia i actualment
és de doble línia, es va doblar la línia al curs 2008-2009 i també es van implementar dos grups addicionals perquè hi havia molta falta de poder matricular els alumnes que sol·licitaven plaça. Són grups bolets, no? Són els grups bolets que es coneixen. Tres grups de primer i tenim tres grups de P4. La resta de nivells són dos grups. Per tant, en total tenim 20 grups d'alumnes de nivells des de P3, des dels 3 anys, o que faran els 3 anys fins al desembre, P3, P4, P5 i després tota la primària fins al 6è de primària, que fan els 12 anys. Per tant, és una escola gran. Amb una plantilla de professorat important i la infraestructura de l'escola és una escola amb bons equipaments, té espais grans, el que passa és que actualment també són insuficients perquè les normatives actuals i sobretot les de prevenció respecte al context de pandèmia que tenim aconsellen, com bé has dit en aquesta introducció, aquest distanciament entre els alumnes, aquestes reduccions de les ràtios, molta ventilació i sobretot espais oberts. Com ho organitzareu vosaltres? Desdoblareu grups? Quina és la línia que seguireu? Sí, mireu, nosaltres hem tingut en compte, òbviament per poder decidir-ho, amb quina plantilla comptàvem i quins espais teníem. I sí que en un primer moment ens vam plantejar aquesta recomanació de baixar la ràtio que fos a 20 o inferior a 20. Però veient els espais que tenim a l'escola i el personal, els professionals que tenim al centre, finalment hem apostat per garantir l'estanqueïtat dels grups estables que no pas per la ràtio. Això vol dir que els grups seran aproximadament de 25 alumnes i el que sí que garantim és que els grups seran estancs, vull dir, els grups estables tindran el seu tutor o tutora i un altre docent de reforç estable dins de l'aula. En el cas que la plantilla no permeti que hi hagi dos mestres permanentment amb el grup estable, sí que hi haurà un reforç estable per cada nivell. És a dir, els primers, que són tres, tindran un reforç estable, els cinquers el reforç estable i així amb tots els nivells. Per tant, garantim l'estanqueïtat dels grups perquè el tema de la prevenció del contagi de virus es porti a terme. I amb això som molt rigorosos. Hem estudiat també el tema de ventilació de les aules i aquest tema també ens ha fet recular en el primer plantejament de poder desdoblar algun grup. I no ho hem fet perquè la ventilació no era igual que la resta de grups que tenim finestres molt grans, portes molt grans i, per tant, la ventilació garantia aquesta renovació del que és l'atmosfera del grup, no? I, per tant, es garanteix una ventilació correctíssima amb les ràtios de 25, grups estables amb estanqueïtat garantida i, per tant, els docents no tindran contacte amb molts grups estables, com a molt en els grups del seu cicle. Com feu el tema dels especialistes? El tema dels especialistes, del profe de gimnàsia, de música... Sí, a veure, el fet de no haver... El Departament d'Educació ha reforçat la plantilla dels centres amb un personal docent addicional. Nosaltres tenim tres persones que els anomenem docents dotats per reforç Covid i la nostra planificació ha estat poder garantir que dins de cada cicle tenim els especialistes que necessitem per poder impartir l'especialitat dins del cicle. Per tant, l'educació especial, l'anglès, l'educació física i la música, dins del cicle tenim personal capacitat per poder desenvolupar les especialitats, d'acord? Sempre seguint la normativa d'educació física amb espais oberts, d'acord?
ús de mascareta. En el cas de música, estem esperant també que el departament doni instruccions concretes amb el tema del menjador i la música, però en principi, com nosaltres estem en una zona concreta, l'ús de la mascareta a partir dels 6 anys és obligatori fins i tot dins del grup estable. Nosaltres hem pogut confegir una distribució de docents i especialistes que ens queden als cicles doncs, ben vestits amb el sentit de les especialitats, de la cobertura de les especialitats, i també garantint així mateix doncs, aquesta estanqueïtat de la que et parlava abans. Heu pensat utilitzar més el pati? Perquè una de les tendències que hi ha ara també és intentar fer coses com a l'aire lliure, no? No sé si vosaltres heu pensat. Precisament ahir teníem un debat, ahir vam tenir claustre de professors i dèiem això, doncs el recurs de sortir a les zones d'esbarjo del nostre centre no només ha d'estar limitat a la franja d'esbarjo, sinó que s'oferirà degudament planificat i amb els torns doncs, corresponents per fer doncs, sessions d'altres matèries. Sí, sí, ho tenim en compte, perquè una de les indicacions doncs, que el Departament d'Educació ens ha fet amb la primera sessió formativa de prevenció respecte a la Covid doncs, als centres és aquesta, l'ús d'espais exteriors, i sempre que les condicions climàtiques ho permetin, és a dir, que no plogui o que no faci doncs, un temporal terrible, doncs sí que en farem un ús molt més freqüent del que fins ara s'havia fet als cursos anteriors. Abans em comentaves que l'escola té diferents entrades, bueno, portes d'entrada o sortida. Llavors, un dels problemes de moltes escoles, que és com organitzar entrades i sortides, vosaltres ho teniu una miqueta més fàcil. Sí, ho tenim més fàcil perquè tenim tres portes, i la veritat és que això ens facilita moltíssim l'esglaonament dels alumnes a l'hora d'entrar i a l'hora de sortir. I ens permet també doncs, fer un, o sigui, respectar completament el compliment doncs, que cada grup entri amb franges de 10 minuts. Vull dir que hi ha un distanciament temporal entre els grups, i a més, o sigui, des de, vull dir, hi ha com tres franges que en intervals de 10 minuts que aniran entrant als grups. Això, la part doncs, que té de complexitat és que has de tenir el personal adient per poder doncs, atendre l'alumnat que tindrà accés o que sortirà per aquestes portes. Suposo que també haureu de fer molta pedagogia amb les famílies i també amb els alumnes, no? Amb les famílies, això de, bueno, dels canvis d'horaris, de que tinguin consciència que els nens, si no es troben bé, que no els portin a l'escola, i els nens, doncs, perquè aprenguin per on han d'entrar, per on han de sortir, totes les normes de neteja. No sé si els primers dies serà una mica de formació. Sí, és fonamental. Nosaltres hem enviat ja en fet tramesa d'alguna circular informativa per les famílies, i precisament avui doncs, farem tramesa de tot el que és doncs, la programació de les entrades esglaonades dels alumnes. Estem col·locant cartells identificant tots els accessos i els grups que entren per cada accés i l'hora en què han d'entrar. I per tant, també contem que les reunions d'inici de curs que es faran al llarg del mes de setembre, que les porten a terme doncs, les tutores i el personal adscrit al cicle, doncs, hauran de donar informacions i hauran d'anar fent aclariments doncs, perquè les famílies siguin coneixedores doncs, de tota aquesta xarxa d'elements nous que hem hagut d'incorporar degut doncs, a aquest context de la pandèmia. Respecte als nens, sí que és veritat que s'ha de fer molta pedagogia, o sigui, amb els nens haurem de dialogar molt, ho haurem d'explicar. Hem preparat molt material plastificat, visual, per poder explicar i fer acompanyament de totes aquestes normes noves que els nens han de conèixer i han de complir-les. Però, mira, comptem amb un element que és extraordinari, i és la facilitat d'adaptació dels nens i la naturalitat en què van adaptant-se a totes aquestes situacions. A vegades pensem, ui, els nens
Pensem que els nens ho porten amb molta més naturalitat i s'adaptaran amb molta més facilitat que no pas els adults. Ens costa molt més als adults que no pas als nens. I tenen tanta il·lusió de venir a l'escola i nosaltres tenim tanta il·lusió de que vinguin que penso que això facilitarà molt doncs, de poder portar a terme tot el que tenim organitzat. Que segurament haurem de canviar coses perquè una cosa és la teoria i l'altra tot el que vagi sorgint a mesura doncs, que es posi tot en marxa. Però estic segura que entre tots, entre tota la comunitat educativa, doncs l'AFA, els alumnes, els professors i els professionals que treballen amb nosaltres, ens en sortirem. Precisament, Montserrat, jo t'anava a preguntar com veies el claustre, si teniu ganes de retrobar-vos amb els nens després de tants mesos sense veure'ls. Moltíssimes, moltíssimes ganes, moltíssimes. Per una part, clar, hi ha aquesta incertesa de dir a veure com anirà, a veure els nens com respondran, a veure les famílies com respondran, però per una altra banda, haig de dir que les nostres famílies doncs, estan tranquil·les, estan esperant que els hi transmetem tota la informació i jo estic segura que tindrem suport de totes les famílies i aquelles que necessitin més acompanyament el tindran. Tenim personal ja que farà un acompanyament d'aquelles famílies doncs, que el necessitin. I ens acompanya la vocació, Núria, i ens acompanya també la il·lusió i les ganes d'obrir l'escola. L'escola com a lloc de convivència. L'objectiu principal és que els nens s'incorporin en el seu lloc natural de convivència, que és l'escola, que és on han d'estar, i vetllarem perquè l'escola estigui oberta i, per tant, garantint totes les mesures higièniques i sanitàries que se'ns han recomanat. Doncs Montserrat Sancho, directora de l'Escola Pep Ventura, moltes gràcies per dedicar-nos aquests minuts a conèixer com s'està preparant la vostra escola i, bueno, com altres, també, de cara a l'obertura del pròxim dilluns, dia 14. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Que tinguem tots bon curs. Gràcies. Igualment. Avui comencem una nova secció que titulem D'aula en aula, perquè físicament ens desplacem a les aules per conèixer in situ les notícies. I seran els nostres companys Montse Maneja i José Ramón Bermúdez els que cada setmana es desplaçaran a un centre de la ciutat. En aquesta ocasió hem visitat l'Escola Bressol Municipal Casa del Molí, perquè tot i la situació incerta generada per la Covid, les escoles Bressol ja han obert les portes i han acollit els infants. Això sí, aplicant tot un seguit de mesures per evitar contagis. Anem a veure amb la Montse, com està funcionant l'Escola Bressol Municipal Casa del Molí? Hola a tothom, estem a l'Escola Bressol, la Casa del Molí, aquí a Pubia Casas, per veure com ha anat aquest curs marcat per la prevenció del Covid-19. Volem veure com aquesta escola Bressol s'està adaptant al protocol que ha marcat el Departament d'Educació de la Generalitat. Per veure com ha anat aquest inici de curs aquests primers dies, estem aquí amb la directora del centre, la Beatriz Gómez. Beatriz, què tal? Hola, bon dia. Com està funcionant aquest pla organitzatiu que teniu marcat a l'Escola Bressol? Doncs aquests primers dies nosaltres hem organitzat per poder atendre les famílies diferents grups per entrades i sortides esglaonades, tal com se'ns han demanat en les recomanacions, per poder atendre totes les famílies i intentar fer un servei el més normalitzat possible. Ara mateix ho estem veient. Beatriz, vine cap aquí, que la nostra càmera pugui veure com arriben aquestes famílies. El protocol que esteu seguint és un adult per nen o nena del centre. I què ha de fer llavors? Bueno, nosaltres clar, hem tingut que readaptar el nostre projecte educatiu i hem demanat a les famílies doncs, que només se'ls acompanyi un adult de referència durant tot aquest procés. Llavors, quan entren, la nostra companya els hi pren la temperatura, després les famílies es desinfecten i entren fins a la porta de l'estança, en la qual allà hi ha un altre protocol de seguretat per accedir dintre de l'estança, que després us explicarà la meva companya. Com us heu readaptat aquestes noves mesures? Perquè en el vostre cas, totes les educadores porteu mascareta tot el dia i que si estiguéssiu amb el vostre grup establert no caldria. Doncs sí, sí, és veritat que es demana, no?, que dintre del grup, si estàs en el grup estable, no portem mascareta.
però nosaltres hem decidit com a escola doncs que la volíem portar durant tot el dia, perquè a més les persones de suport entren i surten de diferents espais, per la seguretat de tots, per respecte a tots els companys i a tots els nens i a les famílies, doncs hem cregut més adequat tenir que portar-la. Ara ho estem veient a les nostres imatges, arriben els nens i nenes amb un adult per acompanyament, només un adult pot entrar, els estan prenent la mesura, com la temperatura, perdó, com veieu, llavors es posen el gel hidroalcohòlic i després ja entren cap a les seves respectives classes. Aquesta nova normalitat, Beatriz, afectarà el projecte educatiu de l'escola? A veure, tots els canvis que sorgeixen a qualsevol escola fan que es tingui que canviar el projecte educatiu. Sí que és veritat que nosaltres som una escola que sempre repensem i estem reflexionant sobre el projecte educatiu i evidentment ens ha fet canviar, no? Des del moment que nosaltres dintre de la familiarització doncs podien acompanyar dos adults els infants a dintre de l'estança, tot era molt més flexible, els horaris de l'acompanyament que podíem fer, les entrades i sortides eren doncs molt més esglaonades, doncs hem tingut que canviar tot això per readaptar-nos a fer dues entrades amb personal que nosaltres tenim ja propi de l'escola per poder fer aquestes entrades i sortides, decidir com fem aquestes entrades i sortides esglaonades de les famílies i per tant hem hagut de canviar que abans les famílies l'escola el que fèiem era entre grups, ens podíem relacionar, interaccionar, buscar espais comuns de joc, projectes comuns entre diferents nivells, doncs ara tot això no es podrà dur a terme. Llavors hem tingut que repensar com donar aquesta oportunitat de continuar en l'aprenentatge d'aquests infants i en la socialització, però només amb el grup estable que hi ha dintre de cada grup i de cada espai. Quants grups hi ha ara mateix? Quants nens hi ha a l'escola Bressol? Sí, nosaltres continuem tenint el que teníem abans de la pandèmia. També veurem com ara entrant. La nostra càmera també està seguint, pota? Nosaltres tenim 9 grups, un de lactants amb 8 infants, 4 de 1 a 2 amb 13 infants cadascú i 4 de 2 a 3 amb 20 infants, que això és el que ja marcava el decret abans de la pandèmia i ara continua sent així. Sí que ens hagués agradat que les ràtios s'haguessin rebaixat perquè el juliol es va decidir que havien d'haver-hi 10 infants per grup i ara ens hem trobat que al setembre les ràtios tornen a ser amb la normalitat i continuem sent el mateix personal perquè no se'ns ha dotat de personal extra per aquesta situació, sinó que el personal que som a l'escola hem d'organitzar-nos per cobrir tota aquesta situació i aquests serveis. Beatriz, segueix-nos un moment perquè així també veurem com està portant el procediment. Ara parlem amb l'Ariana, però l'última pregunta que et volem fer. El risc zero no existeix, efectivament, no? Com està anant una mica la cosa, però sí que és veritat que s'estan fent totes les mesures, però per exemple hi ha algun problema com el servei d'acollida, no? Que si no hi ha personal extra de Generalitat és un problema. Clar, la pregunta de si el risc zero existeix és bastant complicada i potser és difícil per contestar per nosaltres que no som expertes en sanitat. Nosaltres seguim totes les recomanacions i les indicacions del Departament de Salut i per això fem un protocol de seguretat per intentar al màxim evitar tot aquest contagi. Però clar, els nens no entren amb mascareta dintre de l'escola, no podem evitar que no hi hagi aquesta distància de seguretat entre ells per les ràtios que tenim i el personal que tenim. I llavors sí que afegim totes les mesures de neteja que podem al màxim per poder evitar aquest contagi. Hi ha famílies que s'han donat de baixa? Hi ha famílies que s'han donat de baixa perquè sí que els hi fa por el tema de que es puguin contagiar, de com aquest virus els hi pot afectar. Llavors hem tingut ja de moment unes 20 baixes a l'escola, vale? I la majoria d'ells han sigut per la por. Vale? I després em va preguntar per el tema de l'acollida del matí. Doncs sí, és veritat que no podem afegir... O sigui, el personal que tenim és el que tenim per poder atendre'ls i llavors el tema de poder mantenir aquests grups estables separats, doncs no podem fer-ho. Moltes gràcies, Beatriz Gómez, directora de la Casa del Molí. Esperem que vagi molt bé aquest curs. Moltíssimes gràcies. Adéu, bon dia.
Ara nosaltres seguim, ara estem veient com entren a les classes els pares, no sé si la nostra càmera es pot apropar primer de tot, i que miri a veure com els pares entren, acompanyen els nens, arrenten les mans i estan una estona amb ells, perquè en aquesta escola bressol és molt important el moment de la familiarització. Ara ens ho explicarà la coordinadora del centre, l'Ariana Díaz. Ariana, què tal? Com estem? Hola, què tal? Ara estem veient aquí, Ariana, els nens com s'estan entrenant amb els seus pares i mares, un adult per nen, i com s'estan rentant les mans i després poden estar una estona dins la classe. Mm. Per tema d'higiene, els infants abans d'entrar a l'estança es canvien les sabates, que són sabates que és d'ús exclusiu per l'escola, i els adults es protegeixen els peus amb uns paucs també per entrar. És important per nosaltres tot el tema de la higiene, sempre ho ha sigut, però ara més amb tot el tema del Covid. I llavors el que fem és que quan entren dins de l'estança els infants es renten les mans amb aigua i sabó i després ja poden jugar amb les propostes que ha preparat l'educadora. Ara mateix veiem com està a punt d'entrar una de les nenes de la classe, a veure si l'adult li diu a rentar les mans i l'acompanya a rentar les mans. Mentre tu i jo, Ariana, mentre veiem aquestes imatges tan maques, doncs anem a explicar una miqueta. Hi ha grups bombolla que teniu aquí al centre. Socialment és molt difícil mantenir aquests grups bombolla, perquè a part, després d'estar a l'escola, els nens també surten fora, tenen activitats extraescolars. És el que sempre hem parlat amb l'equip educatiu, que dins de l'escola sí que tenim aquests grups estables dins de les aules, intentem que no puguin accedir al pati en grups més estables, però sí que és veritat que quan surten a fora al carrer o els germans, jo tenim un infant que està en el grup de 2-3 anys i el germà està en el grup de lactants, llavors sí que és una mica complicat fer aquest grup estable dins de l'aula, sí, però a l'exterior, al carrer, no sabem realment què pot passar. I com ho feu amb el material lúdic? Perquè ara estem veient a la classe, doncs que veus, els nens estan jugant amb cotxes, amb trens, no? Amb diferents materials que després heu de netejar, no sé com s'aplica. Les educadores són responsables de cada espai seu, ha de tenir també molta cura amb el material que ofereixen als infants, que puguin netejar-se i desinfectar-se, i llavors un cop al dia es desinfecten tot el material, bueno, mínim, un cop al dia mínim, es desinfecta tot el material que tenim als diferents espais, i tots els espais que són comuns, sí que cada vegada que va el grup estable en aquell espai, es desinfecta també una vegada surt el grup. I ara una pregunta una mica més compromesa. En cas d'un positiu, què s'ha de fer, quin protocol heu de seguir? Perquè sí que és veritat que teniu un cap de referència, una infermera de referència, suposo que ja us dirà el que s'ha de fer, però ara no sé si és molt complicat perquè arriba el moment dels refredats comuns. Sí que és veritat que, clar, en aquestes edats el més comú són les febres, diarrees, tot això són símptomes del Covid. Llavors nosaltres el que fem és a les famílies, quan ens expliquen que tenen algun símptoma a l'infant, els derivem directament a pediatria i pediatria és qui diu com hem de procedir. Sí que tenim aquest referent de Covid i aquest és el que també ens ajudarà a com procedir com a escola. Doncs moltes gràcies, Ariana, per atendre'ns i mostrar-nos una mica com està el grup aquí, els grups establerts, aquí la classe. Esperem que us vagi molt bé aquest curs. Moltes gràcies. Doncs ja ho veieu, això és tot el que us podem mostrar de moment aquests primers dies. Veurem què passa amb el temps, què passarà, si hi ha un cas positiu o si hi ha algun nen amb símptoma, com gestionen les escoles bressols. Esperem que vagi molt bé aquest curs. Ens acomiadem des de la Casa del Molí d'aquí de Pubia Casas. I seguim parlant d'escoles bressol, perquè l'alcaldessa Núria Marín ha visitat una altra de les escoles bressol municipal, la Casa del Parc. Allà ha pogut copsar quines són les necessitats de la nova situació educativa. Les 6 escoles bressols municipals de la ciutat han hagut d'adoptar mesures d'higiene i prevenció per evitar contagis de la Covid. Núria Marín ha assenyalat que des de la direcció de les escoles bressol s'ha treballat per posar en marxa amb totes les garanties de seguretat aquest servei essencial per tota la ciutadania, però ara s'ha de veure si els canvis que s'han fet són suficients o encara s'ha de millorar amb la incorporació d'algun professional més si és necessari. S'han posat en marxa diferents tipus de mesures, especiant les entrades amb tota la desinfecció i tots els elements d'autoprotecció per als nens i per als professionals. Hem de veure aquestes entrades esglaonades, aquests canvis amb el ritme, si poden ser realitzats de la forma que s'està fent en aquest moment o si hem de recolzar amb algun professional més, això anirem veient.
Cinta Vázquez, directora de l'escola Bressol Casa del Parc, ha assenyalat que l'organització està sent complicada i s'han adonat que necessiten de més personal del que inicialment pensaven, per exemple, en el servei d'acollida. Trobem en una situació de les acollides de matí, que és un espai que, mentre que estem garantint durant tot el dia aquesta estabilitat del grup, en el moment de l'acollida de matí se'ns poden ajuntar infants de diferents grups que potser és inevitable que acabin fent contacte. Així que, per una banda, si podem millorar aquest servei d'acollida d'alguna manera, existeix alguna manera de fer-ho, i un augment del personal que ens pugui garantir més seguretat en el tracte a l'infant, seria doncs, pràcticament el que necessitem en aquest estat tan diferent que és el moment del Covid. L'escola Bressol Casa del Parc compta amb 127 alumnes en 8 aules per infants de 0 a 3 anys. A l'Hospitalet hi ha 16 escoles Bressol, entre públiques i subvencionades, 6 de les quals són centres municipals. L'Espai Jove de Canarús ha tornat a obrir. Les persones que el vulguin fer servir les taules d'estudi o les sales polivalents hauran de fer reserva prèvia online. A més, l'Associació d'Estudiants, l'entitat que gestiona aquest espai, ja prepara algunes de les seves activitats. La desinfecció de mans, la presa de la temperatura a l'entrada, l'ús obligatori de la mascareta, la desinfecció del material utilitzat i respectar la distància de seguretat són algunes de les mesures excepcionals de salut que l'Associació d'Estudiants ha posat en marxa per reobrir i donar servei als nois i noies a l'Espai Jove Canarús. A més, només es podrà accedir al recinte amb cita prèvia a través del web espaijoveleh.cat. Es poden reservar tant les sales d'oci com les taules d'estudi. Aparte de ver también el protocolo y conocer un poco las cosas que hacemos, pues está habilitado un apartado de reservas donde te da a elegir la fecha, el tiempo que quieres y el tipo de sala que necesitas. Y ahí, una vez reservas y pones tu nombre y tus datos, también aceptas que vas a cumplir los protocolos de higiene. Hay dos tipos de reserva, el de las salas en sí, que son las aulas, en las que se puede hacer ocio o utilizar como sala de per fer algun treball, i també està la reserva de meses d'estudi. D'altra banda, les classes d'oratòria, els instituts i altres activitats que s'organitzaven des de l'Associació d'Estudiants es faran a través de videoconferència. Tenemos otras donde solíamos asistir a los institutos para dar clases de oratòria, preparación de presentación del TR. Como aún no estamos seguros de si se puede asistir o no a los institutos, hemos decidido hacerlas por vídeo, formato vídeo. Entonces, todo aquel que quiera asistir de cierta manera puede acceder mediante nuestra página web. Aún no está colgada, vamos a esperar que empiecen los institutos y a ver qué pasa. L'Hospitalet Té Talent, que es feia a l'estiu, s'ha posposat fins al mes de desembre i la propera setmana començaran les inscripcions a través de la pàgina web de l'associació, on es podran enviar els vídeos de les actuacions. L'Institut Escola Pere Lliscar començarà el curs amb nous mòduls prefabricats per acollir els alumnes que han de començar segon d'ESO. Hem assistit a la instal·lació de les noves aules. Ja ha començat la instal·lació del nou mòdul prefabricat de l'Institut Escola Pere Lliscard. El barracó permetrà acollir aquest curs als alumnes de segon d'ESO, després que ara fa un any el centre es convertís en el segon institut escola de la ciutat. L'ampliació del centre educatiu com a institut de secundària s'està duent a terme a la plaça Cadí, un antic aparcament a l'aire lliure que l'Ajuntament va cedir per poder-hi ubicar els mòduls. Les estructures, però, han de ser provisionals mentre no es construeixi un nou edifici al recinte de l'actual escola. El nou barracó tindrà 340 metres quadrats i comptarà amb 4 aules, 2 lavabos i 2 despatxos. A més, també es construirà una nova escala d'accés i una secció que connectarà amb el mòdul que ja es va muntar el curs passat. Tot i que des del Pere Lliscard veuen amb bons ulls les noves instal·lacions, consideren que la zona d'esbarjo a l'entorn dels mòduls no és del tot adequada. Els mòduls que han assignat al nostre centre són nous i, per tant, les aules són amples, són acollidores, tenen molta llum, tenen aire condicionat. El problema està en la ubicació dels mòduls, que estan en un antic pàrquing i, per tant, el terra és asfalt i aquest terra doncs, és poc apropiat per un pati d'un centre educatiu. El solar encara té capacitat per acollir dos mòduls més per a tercer i quart d'ESO. Així, en els propers anys, el centre podrà escolaritzar alumnes des de P3 fins al final de secundària, mantenint una mateixa línia pedagògica durant tota l'etapa educativa. El fet de ser institut escola significa per a nosaltres una oportunitat de renovar el projecte educatiu,
per tal de poder donar continuïtat a una metodologia i a una manera d'ensenyar des dels 3 fins als 16 anys. També és una oportunitat d'oferir al nostre entorn una imatge de centre innovador i de qualitat. D'altra banda, l'Institut Jaume Botey està pendent de rebre un nou mòdul prefabricat, tot i que la direcció del centre apunta que no estarà operatiu fins a finals del primer trimestre. Una circumstància que, asseguren, pot dificultar el compliment de les ràtios fixades per l'inici del curs escolar. La protagonista del primer A mi m'agrada de la temporada és la Miranda, de l'escola Patufet Sant Jordi, que ens recomana una col·lecció de llibres. Hola, em dic Miranda, tinc 8 anys. Vaig a l'escola del Patufet Sant Jordi. Us vull recomanar uns llibres que són una col·lecció que es diu Els Futbolíssims. Jo, quan surto de l'escola, jugo molt amb els meus amics a futbol en parc i per això m'agrada tant el futbol. Els Futbolíssims són 9 nenes i nens. L'1 es diu el Camunyes, el 2, bueno, que és el porter, el 2 és el Pessi, que sempre es queixa, el 3 és la Marilyn, que corre molt de pressa, el 4 és el Tomeu, que no sap res de futbol, el 5 és el Toni, que sap molt de futbol. El 6 és la Chantal, el 7 és el Paquet, el 10 és la Aina, que també és portera, i el 8. Jo us vull recomanar que us llegiu tots els llibres, i sobretot aquest, que és els Futbolíssims, el misteri de la tempesta de sorra. Espero que us agradi molt. Adeu! I fins aquí el primer Aula LH de la temporada. Recordeu que podeu recuperar el programa a la carta a lhdigital.cat i que també podeu consultar i participar als nostres perfils a les xarxes socials Facebook, Twitter i Instagram. La pròxima setmana visitarem una escola de primària i un centre de secundària en el primer dia de classe. I també conversarem amb el doctor Juanjo García de l'Hospital Sant Joan de Déu, que ens explicarà els primers resultats d'un estudi sobre la Covid-19 fet entre infants que han assistit als casals d'estiu. Us hi esperem. Fins dimecres.